Bona nit, Ferran. Bona nit, Tuti. L'esport va ser a la presentació de l'Escola de Futbol Jordi Sánchez aquest divendres, una escola de futbol que ja porta 6 anys a la ciutat, però que intenta fer un lloc en el futbol sala aquí en una ciutat de bàsquet que ha de ser complicat. Que és el més difícil de tot, fer-se un lloc en qualsevol esport en una ciutat on el bàsquet és la identitat. En aquest cas, divendres, com bé dius, es va fer aquesta presentació d'equips de l'Escola Jordi Sánchez. Jordi Sánchez, per qui no ho recordi, és un jugador emblemàtic que va jugar al Barça i al llavors Tuti, Marfil Santa Coloma, ara aquest cas Santa Coloma, es va retirar fa uns anyets, i va decidir obrir fa 6 anys aquesta escola per tal de fer una mica de forat justament amb el projecte de l'Iris Badalona, que és l'equip, diguéssim, que tractem normalment, no el club, per intentar anar a guanyar sencers a la ciutat i que cada cop hi hagi més nanos que es puguin dedicar al futbol sala, perquè a nivell escolar sí que hi ha molta activitat extraescolar que es dedica al futbol sala. L'objectiu, evidentment, seria arribar algun dia a ciutats com Santa Coloma, no? Evidentment, això som conscients que és molt difícil, perquè allà és l'esport de la ciutat, l'esport principal, i aquí ho és el bàsquet, però tot i així estan lluitant per això. Com deia, són 6 anys d'aquesta escola, ara tenen 80 nens i 7 equips, i l'objectiu principal és seguir creixent, intentar sobrepassar, anar més enllà de la categoria infantil. El primer objectiu a curt plaç seria fer un cadet l'any que ve, i l'altre objectiu és poder-se quedar a les instal·lacions que estan ara, perquè ells juguen a l'antiga Lola Anglada i entrenen a la nova Lola Anglada. I es veu que la nova Lola Anglada té unes instal·lacions molt bones, de les millors que hi ha a la ciutat, amb bons vestuaris, està tot molt nou, i ells encara no tenen lligat això, però ho intentaran fer amb l'escola, de convèncer l'escola de que es puguin quedar en aquestes instal·lacions tant per entrenar com per jugar, i així que permeti aquest creixement del club. Como aquí la prioridad es el baloncesto, pues bueno, hay colegios, ¿vale?, que hacen como si fuesen extraescolares, y bueno, estamos nosotros que con otros clubes que hay en Badalona, ¿vale?, pero que tenemos que seguir potenciando para que vayamos arriba y que seamos una referencia como es más o menos en Santa Coloma. En Santa Coloma ahí sí que es la ciudad de fútbol sala, y lo que tenemos que intentar, pues no vamos a llegar a su altura porque son muchos años, ¿vale?, pero sí que poco a poco podemos ir creciendo y ir estando ahí. Las instalaciones donde estamos entrenando son muy buenas, y el colegio Lola Anglada antiguo, la verdad es que está un poco, tema de vestuarios, iluminación, está un poquito dejado. Entonces, bueno, este colegio, la verdad que si te pones a mirar todos los colegios que hay en Badalona, esto es de lo mejor que hay ahora mismo, y lo queremos aprovechar. Ya poco a poco se está creciendo mucho a nivel de equipos. Es verdad que en ciudades como Badalona, con tanta cultura del baloncesto, cuesta un poquito más. Pero bueno, creo que poco a poco se está haciendo un buen trabajo, tanto la Escuela de Jordi Sánchez como el Iris Badalona, que también está aquí al lado, están trabajando mucho y muy bien con la base, y creo que dentro de unos años pues Badalona también podrá disfrutar de equipos en las máximas categorías. I seguim amb els més petits, Tuti, perquè aquest cap de setmana també es va celebrar, hi ha una mítica cursa a Badalona, el 24a edició de la cursa Ventós-Beat. Una de les més divertides, no? Evidentment, perquè hi són amb nens, els més petitons, els de parvulari i els de primària, que corren aquesta cursa, que ho fan amb poqueta distància, perquè són petits, són 800 metres al voltant de l'escola, com a molt arriben a la platja, aquí veieu les imatges, dividits en 3 sortides, també per edats, perquè no s'atropellin uns als altres, i van participar 225 nens i nenes de l'escola, com dèiem, una tradició, perquè ja fa 24 anys que es fa, i a més van poder gaudir d'activitats vàries per jugar, i també d'un concert molt especial de rock que feia el grup badaloní Gitanjali d'aquí de Badalona. Per tant, una festa completa d'una tradició, podem dir, a la ciutat, i sobretot divertida per això, perquè hi són els més petits, il·lusionats en córrer, en poder participar com si fos una cursa dels grans. Com la marató, eh? Exacte, aquí ho veiem, ho donen tot pels carrers de Badalona, per aquí pels voltants de l'escola, per intentar arribar a la meta, i molts d'ells, evidentment, ho aconsegueixen, i sobretot tenen la seva medalla, que és el que fa més il·lusió als petits, recollir la medalla i poder dir que han fet aquesta cursa. La veritat és que és des de P5 fins als de 6è, corren tots, i per això ho fem en 3 diferents sortides, que són els de quart, 5è i 6è, que són els més grans i surten primer, i l'últim són P5, P4 i P3. Portem 24 anys seguits, o sigui, la veritat és que està molt bé. Ara fem la sortida, fem una miqueta de festa, tenim una tòmbola pels de 6è, i després farem una miqueta una festa amb un grup de música, els Gitangelis, que estan aquí. Abans de marxar repassem agenda. Partit entre el Divina Joventut i el Barça a 2:15 del migdia de diumenge, però a les 12. Mallorca B, Badalona, i Susmàtic Badalona, Falcons, dissabte a les 6 de la tarda.
Gràcies, Ferran. Un partit important, el del Sosmati, que ha perdut a Calella i ha perdut la primera plaça, a veure si la recuperen. I el de la Penya Barça ja no et dic, que Home, aquest ja ja ens ha és el explicat en principal Xavi. de la jornada. Gràcies, Ferran. I a vosaltres ens veiem dilluns, com sempre, aquí a l'Esport. Que vagi molt bé la setmana.